Utilitzo tres paraules d'un dels premiats ahir. Ahir es van donar els Premis de Cultura catalans. I un dels premiats va ser un director d'escola i un director d'escola de l'ESMUC, de l'Escola de Cinematografia Catalana. Josep Massens parlava de tres conceptes que crec que són força claus en aquest procés d'aprenentatge. Un és la passió que podeu tenir per al camp que heu escollit. Un altre és tenir la capacitat i la paciència necessàries per poder suportar aquesta passió. I l'altre, i un condicionant que crec que els que estem a l'escola pública ho tenim molt arrelat, que és precisament que tot i tinguem molta passió, tinguem molta paciència, hem de tenir un requisit indispensable, que és hem de tenir la humilitat necessària i saber d'on partim. I saber que els nostres objectius són diferents que altres, però no vol dir que pitjors. Són els nostres objectius. Veureu molta diversitat. Precisament una de les coses que crec que podem estar molt orgullosos a la Pau Argallo, jo diria que moltes de les escoles que estem en el territori català i especialment les públiques és que encara gaudim de molta diversitat. Diversitat de procedències, diversitat d'especialitats, diversitat de criteris, diversitat de gustos. Per tant, benvingut sigui aquesta diversitat. Hem de fer avui precisament gaudir de les energies que tenen aquests companys vostres que han acabat d'estar graduats. Veureu que són respostes molt diferents i per tal diferència, precisament jo el que reivindicaria és que pugueu tenir aquesta capacitat de comprensió. Sapigueu que moltes de les coses que veureu vosaltres no esteu en contacte amb aquests alumnes. Per exemple, estic parlant d'il·lustració, de gràfica, de batxillerat, perquè no us toca per franja horària. Veiem que això és important com a estímul perquè vosaltres pugueu assolir l'aprenentatge i és un bon model precisament per després desvetllar aquesta passió que vosaltres teniu. Res més, que tinguem una bona tarda. Els que heu vingut al matí, repetiu, hem tingut molt bon matí i esperem que tot funcioni molt bé. Gràcies. Bona tarda. Bé, jo, la meva feina és presentar tots els alumnes. Per començar, tornem a tenir l'apartat d'escultura, no és un projecte final, però són uns treballs que han anat fent uns exalumnes de l'escola viatjant a diferents llocs, ens ho explicaran ells. Són la Lucía Retamosa, el Manuel Narejo i el Darío està a l'altre matí. Se'ns explicaran l'escultura en neu, que són vivències del que és treballar en neu per fer una escultura. Jo soc la Lucía Retamosa i el Manuel. Us posarem un vídeo perquè més o menys us feu una idea del que és treballar amb la neu i després farem una breu explicació. I'm a lucky guy since I broke my mind. Take a walk by the river. I'm a little retard. Oh, oh, oh. Jo, de certa forma, vaig reenganxar amb aquesta cultura que em vaig trobar una mica, perquè això s'havia anat fent amb alumnes de batxillerat i amb alguns alumnes d'escultura i més o menys una mica com qui volia participar, perquè tampoc... El que deia Silver, Pau Argallo és una escola pública i no és endogàmica, o sigui, aquí no... O sigui, tothom que vol treballar i té ganes de fer alguna cosa tindrà sempre les portes obertes. Sortir del cicle superior d'escultura i encara faig escultures, encara que no sigui a casa meva o en una galeria, jo me'n vaig a un país, me'n vaig 7 dies, estic treballant allà com una boja, amb menys 28 graus potser,
però és una passió que tinc i no cal que m'emporti la peça a casa, doncs ja es queda allà i ja està. Ara presentarà el seu projecte final d'Arantxa Morán d'animació. És una animació que es titula Romance del prisionero i és una animació feta en sorra. Vinc a presentar el meu projecte final d'animació, es diu Romance del prisionero, i la idea va sorgir d'un poema del segle XIV, que es diu igual, i llavors parlant amb el meu tutor, l'Emiliano, em va comentar que cap als anys 70 hi havia un home, Joaquín Díaz, que havia posat música a molts poemes del romancero castellano. Vaig començar a fer una miqueta estudi de les imatges que sortirien, i a més volia fer-ho en sorra, com bé han dit, i llavors calia investigar una miqueta què més s'havia fet amb aquest material, ja que no molta gent ha treballat. Por mayo era por mayo, cuando hace más calor, me veo en esta prisión. Que ni sé cuándo es de día, ni cuándo las noches son. Sino por una vez niña que me cantaba calor. Matóme un ballestero de Dios mal galardón. De las ilustraciones que habla de un invernadero que había donde dejan el pájaro para que pase el invierno, y está sacado de un invernadero que hay en el Parque de la Ciudadela. Y esta es la ilustración final. En cuanto a la maquetación del cuento, pues al principio había pensado en hacerlo con acuarela. Lo que pasa es que siempre surgen algunos problemas de tiempo, sobre todo para realizar todas las ilustraciones. Entonces pensé en utilizar varias técnicas, entre ellas el lápiz de color junto con la acuarela. El tema de la maquetación, bueno, necesitaba en general, para la presentación del cuento, algo que pudiera englobar o que pudiera armonizar todo el cuento. Entonces, pues, pensé en las imágenes, que algunas son un poco más de página y media y otras son de doble página, con un fondo blanco, para que tuvieran mejor lectura y para que no se notara tampoco tanto lo que podría ser un cambio de técnica. Lídia Sevilla presentarà el seu projecte final de ceràmica. Es titula Nancy, records d'una generació. Hola, el meu nom és Lídia Sevilla. He cursat el curs de ceràmica artística d'aquí del Pau Gargallo i avui us presento el meu projecte final. El meu projecte final, tot i que evidentment l'important és fer ceràmica, per mi era molt important acabar realitzant una sèrie de peces que acabessin conformant una exposició. La meva fita és l'assoliment d'una línia de treball, d'una nova manera d'expressar-me. He triat la porcellana perquè la porcellana és un material noble que permet una connotació de joia. Per mi, el treball de la Nancy, com ja us he dit, té a veure amb el record de la infantesa. Va lligada al meu record d'infant quan tenia aquesta nina.
He treballat la llum com si fossin diferents visions de la mateixa nina. És a dir, tot i que totes les peces són iguals, tenen l'intenció de la llum, que és algo extern, que li dona una visió totalment diferent. Són els records de cada persona que l'ha tingut. La peça ha sigut una peça seriada. Com ja us he dit, m'interessen molt les peces seriades. És un motlle de 2 peces, de 2 parts, i la tècnica ha sigut el colatge. Aquí veiem el motlle. I al setembre vaig fer el doble de peces, o potser alguna més. I ara us ensenyo una mica com va quedar, perquè la disposició és molt diferent. El seu treball de recerca, el Jordi Cortada. Es titula Motion Comic, el futur del còmic? Es fa la pregunta. Si el motion comic és el seu futur. Investigació i anàlisi del motion comic i realització d'un motion comic. Hola a tothom, soc en Jordi Cortada. El curs passat estava fent batxillerat i el treball de recerca que vaig fer era sobre l'anàlisi del motion comic com a futur del còmic. Amb l'arribada del Kindle, el lector de llibres electrònics, molts ens van preguntar què passaria llavors amb la indústria del còmic que ara mateix està sofrint una petita crisi. La resposta va arribar quan Steve Jobs va presentar l'iPad, on Marvel ja començava a presentar alguns dels seus còmics de manera digital. En ser animació, haig de cuidar el que són les transicions, com van muntades les coses. Aquí l'storyboard en net. I llavors començava a fer els diferents esbossos a el que seria en l'ordinador, amb la tablet. Després els passava net, els pintava. I dir-vos que els havia de muntar en diferents capes, en diferents peces, perquè és això, el moviment és per interpolació, llavors havia de fer que els objectes estan en diferents capes. La cara, per exemple, està en un altre pla. Aquest projecte és de la Inara Vidal, de gràfica publicitària. Es titula Luen i consisteix en el disseny expositiu d'una línia d'artesania ecològica. Bon dia, em dic Ainara i a continuació mostro el meu projecte final de gràfica publicitària. Ha estat presentat l'any 2013 a l'Escola d'Arts i Superior de Disseny Pau Gargallo a Badalona. La meva proposta es basa en una marca amb productes reutilitzats i reciclats i la seva promoció en una exposició real en una sala. La proposta inicial era en realitat una pop-up store o botiga temporal, però per temes legals que tenen a veure amb l'espai expositiu i la seva relació amb entitats públiques, es va haver de modificar per fer una exposició. En quant a la tipografia, havia de ser de fàcil lectura, però amb originalitat i de formes suaus. La que es va triar com a definitiva es diu Harabara, a la qual se li van haver de fer correccions relacionades amb problemes d'estructura i errors de Kernel. Finalment es va triar la sala polivalent del Centre Cívic Dalt de Vila a Badalona. El lloguer és gratuït i no hi ha inconvenients per exposar objectes. A més, té llum natural gran part del dia, parets blanques
i terra de fusta. Sobre les taules de col·laboradors s'han disposat també petits detalls com rodets de fil de cana. Aquests detalls aporten un estil íntim i casual al conjunt. Per acabar, i per influir de manera positiva a través d'altres sentits, s'han ubicat ambientadors tipus Mikado per escampar una olor fresca i agradable per tota la sala. Consisteix en el disseny d'identitat corporativa i aplicacions de la marca. Bé, presentaran elles dues, ara ja he presentat abans, és el projecte d'ESDI, de la birra làctia. Bona tarda, som la Maria i la Carla i us presentem el nostre projecte final de tercer d'ESDI. Projecte final. Bé, doncs tot comença fa aproximadament uns 50-70 anys, quan els meus avis inicien a Girona una petita explotació de vaques lleteres amb la finalitat de guanyar-se la vida i de fer d'això el seu modus de vida. Aleshores, el problema s'inicia fa uns 4 o 5 anys, quan dintre del sector làctic comença una crisi. Des d'aquí, quan sorgeix la idea d'això, d'unir-les i fer aquest nou producte. Tenim la llet, tenim la cervesa i ens falta un ingredient important també, que és qui consumiria aquest tipus de producte. Aleshores, com suposo tots sabeu, trobar un públic objectiu adequat és molt important perquè d'aquesta manera t'assegures més o menys l'èxit d'aquest producte. Faria alguna cosa més que un producte, que una marca. Volem que el nostre target visqui una experiència. Aleshores, primer de tot hem de buscar un naming per a aquest producte i, lògicament, perquè tingui una concordància amb el nostre públic objectiu, ha de tenir un punt d'ironia, o almenys nosaltres creiem això. I després de fer unes provatures, 50.000 provatures, arribem a la conclusió que birra làctia és un nom irònic amb un joc de paraules que ens va, com en ell ha dit, per al nostre projecte. És territori, és local, és identitat, és diferent, és exclusiva, és alternativa, és atrevida, és qualitat, és natural, és artesana, és experiència, és compartir, és innovació, és modernitat, és rural, és cosmopolita, és jove, és divertida, és cultura, és disseny. Doncs fent al·lusió al que hem comentat tota l'estona d'aquesta filosofia de vida i el que oferim, és la felicitat no és completa si no és compartida. Fins aquí la nostra presentació.